Etapa 6 del Tour de l'Hort. Comencem ja. Per aquí tenim la bici. Ja portem doncs un gel, 2 gumis a darrere el mallot i res, acabem de guardar doncs tot això d'aquí. Ens posem les botes i anem per pujar. Avui tenim 3 portets per endavant, el Montcalb, Maria Aguilar i la Corriu. 3 portassos, Així que no m'enrotllo més, ens en anem per canviar i mireu amb les vistes que sortim avui de Sant Llorenç a Morunys. Una passada. No m'enrotllo, va. Anem per agafar la bici i ens posem en marxa. Vamos! Ja estava marxant amb la bici, mireu això. O sigui, porto ja les botes posades i tot, però és que em deixava una cosa. Anava per baixar el plat amb la bicicleta i no em baixava el plat i dic, ui, que dur que va, no? I les bateries del Garmin, que marxava sense les bateries. Vaig a posar les bateries del Garmin i arrenquem. Mare meva, costa, arrencar. Bueno, va, comencem a pujar al Montcalb, primer port, 12 quilòmetres i quasi 700 de desnivell, quasi res, Això sí, mentre sigui carretera, em conformo, la veritat. Perquè mireu, carretera super tranquil·la, ni un cotxe, un mando del garatge por ahí. No, si és així de tranquil·la la carretera, superbé, Amb calma, anar fent i ja està. Ja hem arribat a dalt del Montcalb. Uau! Pujada bastant llargueta, Però mireu quines vistes. Impressionant! Impressionant les vistes. Bueno, va, que aquí s'acaba la carretera. Vaya tela. Anem pel segon port, va. Vamos! On top del Montcalb. Mireu això, que això sí que no es paga amb diners. Mireu. Impressionants aquestes vistes. Uau! Una passada. Val molt la pena, tio, fer aquests ports, patir, 12 quilòmetres en 700 de desnivell per arribar aquí dalt, que estigui així de despejat el camí, que no sempre està així, i pots disfrutar d'aquestes vistes. Però quina passada! Uau! Impressionant. Me'n vaig cap a baix a fer el segon port. Ara anem direcció cap a Valls i començarem a pujar ja un altre cop. Anem per fer una bona baixadeta que ara ve el disfrute. Vinga, vamos! Comencem el segon port, Maria Aguilar. Avui xinutxano, no és un dia d'anar mirant les mitges, és un dia d'anar fent ports, anar fent desnivell i disfrutar del paisatge, sobretot. No sembla un port gaire dur aquest, segur que alguna rampa del 10-11% segur que hi ha. No m'estic trobant quasi ningú, Pensava que em trobaria més ciclistes. Però l'ho dit, va, ens veiem quan arribem a dalt. Arribem a dalt de Maria Aguilar, per aquí tenim el cartell. No sé si és aquí dalt, al top, perquè aquí ja no segueix més la carretera i cap aquí dalt doncs és camí de carro també i no m'hi tornaré a posar, que no vull tornar a punxar. Així que res, he subestimat totalment aquest port. És super dur, la veritat. Em pensava que seria més fluixet i al tenir rampes del 18 i tal se m'han fet encara més dures. I fatal, o sigui, a més vaig bastant peix de cames. No sé, ja veurem demà si acabo sortint o no. Però de moment ara ens anirem a menjar una mica un gel i uns gumis i ens anem a fer el tercer i últim, la Corriu. Aviam què tal, aviam si ens sorprèn o no, jo crec que sí, que serà igual de dur o més. Vinga, va, ens veiem ara. Arribem a dalt del tercer port, Déu-n'hi-do, Aquest és més curtet perquè empalmem amb la baixada, i són 3,5 quilòmetres o una cosa així, amb 200 i pico de desnivell.
Vale, però és que mireu, avui aquí dalt doncs, no hi ha res, no hi ha cap cartell, no hi ha res. És arribar aquí dalt, girar mitja volta i tornar a baixar. No he fet cap vídeo mentre baixava ni pujava ni res, bàsicament perquè he passat per uns moments de dir em salto el tercer port, perquè vaig, peix de cames, no estic trobant res per fer un cafè, o sigui, el Tour de l'Hort, per lo que he vist, la número 2 i la 6 són rutes de fer-les del tirón, perquè no hi ha cafeteries, no hi ha res. Mira, la 2 ja la xurreria, però me la vaig trobar tancada perquè és festa major. Clar, em tiro molt enrere, això, que no hi hagi res per parar a fer un cafè ni res i que ho hagis de fer tot del tirón. L'ho dit, fotré un trago d'aigua ara i tornarem a baixar. M'agradaria dir que aquest és el tercer i últim port, doncs que encara queda pujar a Sant Llorenç de Morunys, que, Déu-n'hi-do, allò compta com un port, almenys el Garmin m'ho compta com un port, com una pujada més. Hi ha una abejorra aquí que li agraden les meves botes. Bueno, gent, no m'enrotllo més, anem per tornar, que ja tinc gana d'anar a dinar i ens veiem a Sant Llorenç de Morunys, que ja quasi estem. Va, 6ena etapa, a la butxaca quasi bé. Vamos! Etapa 6 del Tour de l'Hort, acabada. Per aquí teniu la foto Strava del recorregut. La veritat, no gaires quilòmetres, vale? Tampoc gaire desnivell, però sí que és un desnivell brutal. O sigui, pujada heavy, 18% a tots els ports. Vull dir, estic destrossat, la veritat, entre la d'ahir i la d'avui. Ja m'han deixat sense cames, demà no crec que surti. No sé si em quedaré aquí o m'aniré a un altre lloc, vale? Però molt cau estic. Anem per preparar alguna de dinar a la furgoneta, que la tenim per aquí darrere, i fa bastanta caloreta, però bueno, menys mal que tenim el toldo, una mica d'ombreta, i vaya tela. L'ho dit, deixeu un bon like al vídeo i ens anem veient.